Comencem. Però hem començat? Sí, comencem. Converses entre amigues. Les converses que sempre tens, ara, en un podcast de Marta Aiza, Marina Barcel i Elia Calvo. Bueno, què tal? Un dia més. Un dia més. Una setmana més de podcast. Anava a dir un dia menos en Canàries. Un dia més en Canàries. Bueno, com esteu? Bé, bueno, em trobo Marejades. bastant malament. Sí. Ja, vosaltres esteu marejades. Sí, no sabem... Bueno, jo sí, perquè és el segon dia de regla, entonces estic... Vale. Entès de red flag. Això era la setmana passada. No, jo bé. Què Ja tal la m'he setmana, recuperat. Vaig estar Ara soc jo la que estic mal. Clar, jo vaig estar una setmana de baixa entre la tos, els queixals del seny i És tot. veritat. Però m'ha anat molt bé també per fer net, perquè si no, me muero. Però bueno. M'he imaginat fent net la boca, saps? En plan, m'ha anat molt bé, ara ja tinc la boca neta. En fi. Bueno, Bueno, seré jo bueno. avui la que faci sorolls raros, segurament. Però bueno, estem bé. No passa res. Estem bé. Bueno, Marina, què parlem avui? Doncs aviam, avui volem parlar una mica, volem reflexionar sobre l'amor, sobre les relacions, per què s'acaben, si realment és perquè l'amor s'acaba o per què, volem discutir-ho una mica. Sí, perquè és un tema complex i que Sí, jo al crec que final segurament cadascú té una opinió diferent i que segons quin tipus de relació has viscut és molt diferent. Sí, l'opinió. Llavors, A veure, per què s'acaben les relacions, no, primer? sí. Quin tema? No, mira, començo Hi ha jo. tants motius, sí. Masses. És que hi ha moltes coses. Pot ser per traïcions, pot ser per malentesos, pot ser per distanciament. O sigui, al final, a vegades no hi ha cap raó en concret, però a vegades, no sé, si Ja. algú et fa una putada, pues no vas a continuar la relació amb Clar. O a vegades es persona. refreda per Sí. raons que... Bueno, Sí, a vegades Sí. és la decepció i és això, que l'altra persona pues, fa una cosa que et decepciona i dius ja no vull estar amb tu. Se m'ha ido todo a mierda. Sí, i a vegades Sí, sí. que simplement és... És que és veritat que quan és molt pitjor, o sigui, decepcionar-se que enfadar-se. Ja quan Ja. arribes al punt de És que et que- decepciona per alguna cosa, perquè tens una imatge o que t'agrada molt la persona per una cosa, i et decepciones i és en plan, buah, ja no. És que, clar, o sigui, ja no hi ha marxa enrere. No, ja si està. t'ha decepcionat i és com... És que això és molt fort, en plan... Fa molt mal que et diguin, m'has decepcionat. Ja. Sí, perquè és que És el que fa més realment, mal de tot, però és que canvia molt heavy la visió de la persona. O sigui, tu potser veies aquesta persona com, en plan, casa, no? Allò que sents que estàs a casa amb aquella persona i de cop fa un Sí, un giro gir. 360, saps? Sí, i jo crec que, en plan, o sigui, és que és això, quan una persona et decepciona, per exemple, amb tema infidelitats o el que sigui, per molt que ho perdonis, mai Sempre se't torna a ser el quedarà mateix. allà alguna cosa i miraràs l'altra persona d'una altra Que a mi m'ha manera. passat, però jo crec que jo no, Ja, ja no, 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 seria no. el mateix per mi. És veritat, és veritat. He de dir que segurament parlaré molt sense saber, Ja. sense experiència, en plan, des del que jo penso. Bueno, a veure, Jo amb experiència. Vale. jo també una mica sense, però bueno. No, tu tens també. Bueno, Tal. Bueno, Bueno, no, això, i que a vegades també passa que és perquè estàs en punts diferents de la vida. També. És a dir, que a vegades s'acaba una relació perquè tu estàs living la vida, estàs en tu mejor momento, vols no tindre cap tipus de responsabilitat Ja. i aquesta persona, en Sí. canvi, ja ha tingut aquell moment previ abans o pel que sigui, no el vol tenir i està supercentrat, té la vida molt més estable, molt més Ja. quadriculada i clar, i vol altres... Què ha passat? li ha patat la cadera. Ah, vale, molt bé. Vale, vale. Momento destroyer. Bueno, sí, Ens en plan, quedem sense Marina. vosaltres creieu que... Vosaltres creieu... Ara es transforma en un camió. Bueno, igual, ja està, perdó. No, doncs això, Vosaltres saps? creieu que hi ha vegades que no funciona la relació perquè no és el moment? És que a mi jo m'ha ho anava a passat. dir. A mi m'ha passat que... a veure, tampoc estàvem tan diferents en un punt, saps? Però que és que era tan diferent el que ell volia que és que no podíem seguir el mateix camí, Ja. saps? Perquè al Al final... mateix ritme. Sí, al final has de seguir com el mateix camí o amb el mateix... Idiota. O amb el mateix... O donar... En plan, no sé, anar amb aquella persona fent la vida, saps? Llavors, si tu no pots fer... anar amb ella perquè està completament en un altre lloc, què està passant? Què et passa? Que me n'em de risa.
Avui la Marina Tinc un dia tonto. s'ha drogat abans de venir. El vi. No me estáis escuchando. Sí, no, jo t'estic escoltant. Jo sí, jo sí. I jo tinc una reflexió respecte a això. A veure, Que jo penso, o sigui, és totalment així, a vegades també. Sí, jo crec que pots començar amb una persona, pot anar tot molt bé perquè esteu en el mateix punt i tal, després perquè sigui, doncs cadascú, jo què sé, et surten nous hobbies, nous interessos, el que sigui, tu Ja, comences clar. a fer una mica la teva, l'altra, o sigui, és com que no avanceu en sintonia o no sé Sí. com dir-ho, potser us separeu, però és que potser al cap de X temps doncs, els vostres camins es es tornen a tornen. juntar, saps? Aleshores, Sí. depèn molt des d'això, o sigui, és el moment. totalment, és com quan comences una relació superpetita, tipus 16 o 15, Uau, òbviament això aquí, és heavy, o sigui que és el que em va passar a mi i al final passa el temps i les dues persones canvien i òbviament és un punt de créixer com a persona i et descobreixes, et coneixes més, vas canviant d'estudis, de persones, Clar. coneixes a molta gent i és que ets una persona totalment diferent a aquella quan vas començar la relació. Òbviament Clar. aquella relació acabarà, perquè és que no sou les mateixes persones, saps? I és un altre motiu bastant heavy. O sigui, hi ha gent que porta com 8 anys juntes des dels Sí. 15-16 que ole ells, Ole, elles. sí, sí, sí. En plan, no sé com ho han fet, que molt bé, Perquè però... és això, perquè han evolucionat. Que no encontraba nadie a esa edad. Ja, tampoc. Però és, en plan, els meus tiets porten junts des dels 14 anys. I estan superbé, no? Igual que els meus pares. És heavy, és heavy. És supermaco, Ja, tu això. també. M'encantaria. O Jo sigui, també no crec sé que és com a la bastant la generació, o sigui, ara és totalment... I també, també, però és que també ara és depèn molt del que has xungo. viscut a casa, eh? Ja. Perquè, per exemple, jo tinc els meus pares que es van conèixer quan ma mare tenia 15 i el meu pare 18, crec, aprox. I, clar, si jo potser no hagués viscut això, tampoc voldria tenir alguna així. Ja. Ja. Sí, jo crec que... Però jo no... Bueno, sí, clar, jo ho he vist amb els meus tiets. Amb els meus pares no, perquè es van Clar, conèixer bueno, en plan, bastant dic de grans. relació a casa Però en sí, general. sí. No sé. Suposo que em el que sembla vius a maco. casa i el que veus que és l'amor en el teu entorn, Sí. al final també ho fas així a la teva vida. Jo això ho valoro molt, en plan, o sigui, amb la meva parella i amb els nois en general que he conegut és com que m'agrada saber quina relació tenen els seus pares, perquè Ja. crec molt que, bueno, a mi, en el meu cas que m'agraden els nois, sí, depèn de com sigui el seu pare i del que hagi viscut a casa, segurament... Això sí que analitza la tia, eh? ja. No! Digue'm l'horòscop, digue'm la relació que tenen els teus Saps pares. que no volies estudiar psicologia? Sí, que m'ho he mirat mil cops! Nena, que estic en crisis existencials, no m'ho diguis. Una altra No, vegada. però... Sí, però perquè tinc la regla. Però no sé, en plan, de veritat, em sembla molt important. Aviam, que realment també pot ser que hagis viscut una cosa a casa i diguis, vale, això és Això el és- que no No, vull. clar, ja, també, que o això és sigui- important. Si ets una persona bastant madura emocionalment, saps detectar que allò no és sa per una Clar. persona. O sigui, les discussions i Clar, és constantment... que depèn molt també, o sigui, no vol dir que perquè hagis tingut una cosa vulguis allò, o sigui, Ja. realment l'experiència i el que has vist i el que has viscut et fa aprendre què vols i què no. Sí. I actualment és el que he dit, jo per mi és molt, o sigui, l'amor d'abans és molt diferent del d'ara. Entre Sí. les apps de lligar, Ja. entre que tot és tecnològic i l'Instagram i les xarxes socials, és com molt diferent. Crec que no ho valores tant perquè tampoc no t'has d'esforçar tant. En Ja. plan, agafes el mòbil, li envies un missatge a algú i ja està, i si et contesta bé i si no també, Pues però també, abans ja. ja, haver de trucar a casa, que se't posin els seus pares, que no sé Era què, com més no sé romàntic, què, més és que- xisposo, no? Més guai. No, Era era més detallista. Ja. Sí, no? era com que si ho feies era perquè realment, Et segurament hi sortia. havia moltes excepcions, però Òbviament. era perquè realment volies fer aquest esforç. I actualment, a més, la gent té molt por al compromís, hi ha Sí. molts issues que diuen, bueno, si hi ha problemes, doncs no vull això. És com, no sé, som una generació una mica rara amb l'amor, jo crec. Sí, Però realment bueno, sí. hi ha gent que ha tingut molta sort, vull dir, que realment no. Sí, sí. Vosaltres teniu molta sort. Sí, jo he tingut He de dir, De moment, toquem fusta. Me ha costado, por mis amigas. M'ha costat. Sí, a la Marina li ha costat traumes. Vaya historial, però ja està. Espero que em passi el mateix, la veritat. Ai. Bueno, Et passa a la això? teva? No, jo també era... Bueno, és que És una, que sí, hem anat dient. una sí. era aquesta, que en plan... Sí. Que pots estar bé en un temps, després els camins... Es separen, no? I després us podeu tornar a juntar. Clar. I l'altra era que, al final... O sigui, això sobretot s'aplica en relacions de poc temps, vale? Que tu et muntes la teva pel·li de la persona, l'idealitzes, és tot això, i llavors vas descobrint coses que dius... Bueno, és que va molt relacionat amb la decepció, No necessàriament t'ha de decepcionar, però de dir, vale, o sigui, en realitat no ets com pensava que eres i crec que no em complementes o no tal, saps? I aleshores et comences a fer olles i dius, vale, crec que no vull estar amb tu. És que el que passa molt actualment, almenys a mi m'ha passat molt, és idealitzar moltíssim una persona al principi perquè tothom al final es vol vendre i oblidar-me tot l'altre. O sigui, jo per mi, a partir d'ara, jo decidiré de qui m'enamoro. I jo crec que és possible, això. Al final,
vas a lo loco i vas quedant amb aquesta persona idealitzant-la i òbviament et pillaràs i després pot Clar, venir és una que hòstia. la idealitzes perquè no la coneixes del tot Clar, encara, llavors et però fas et com quedes una amb idea tot lo bo. i després, en plan, si per exemple és l'altra persona la que no vol seguir amb la relació, a tu et fa molt mal i et costa molt més superar-ho perquè com no l'has conegut al 100% se't i l'has queda allà. idealitzat tant, et costa molt més poder avançar, perquè et quedes amb la idea que tu t'havies fet. Ja. A I mi és m'ha heavy. passat i després... És que a mi A tu t'ha passat tot. sempre m'ha passat... No, és que sempre m'ha passat Ella lo en tiene plan- todo. I ha dit, no parlaré sense Ja. experiència. Bueno, mai ha sigut sèrio amb aquests, però sí que m'havia passat això de jo il·lusionar-me molt, muntar-me la meva pel·li, idealitzar-lo i tal, fer-me molt mal en el moment Ja de ho dir, sé, vale, ja. doncs ja està, i després veure la realitat, saps, un cop ja no estava, o sigui, no tenia res amb aquella persona i dir, menys mal, Ja. de la que m'he salvat, o sigui. Però això també... Uah, això és heavy, Però que jo me'n recordo que es veia des de fora ja la realitat, vale? O sigui, amb tu, per exemple. Però tu em deies, Però era molt ai, això heavy. acaba en relació, no sé què, No, una però- merda. no, I és però- que ara no sé de qui esteu parlant. D'una De persona. tots, de tots. Bueno, però l'última persona... Sí, estic pensant De la que... l'última. L'última la que persona, m'imagino. en plan... Sí, al final Era ja es feia superreal. molt, al final. Un amic teu, estava amb un amic teu parlant i també ho veia, i no la coneixia de res, quasi. I aquesta persona dient, no, no... Que vam quedar amb un amic teu i estaven els dos dient-me, no veus això, que no sé què, i jo... Sí. Ah! I jo ho justificava, en plan, no, perquè tal... Estava pensant en un amic meu i jo Bueno, dic... sí. Ah. Pues això, que per exemple, tu estàs tan pillada i tan idealitzada que dius, Sí. no Sí, m'està parlant sí, perquè està ocupat o ocupada, o no estem quedant en 2 mesos Puc explicar una cosa? perquè està en tal lloc. I realment que- està passant el de puta cara. Què passa? No, és que me'n recordo, Què? o sigui, me'n recordo ratllar-me amb aquest noi de dir, buah, avui no està fent res perquè tenia festa i jo ho sabia i no m'està dient de cada, jo no li penso dir res perquè no sé què, i després, perquè jo en aquell moment no utilitzava Twitter, però si hagués tingut Twitter, jo aquell dia hagués vist com ell posava un tuit dient que s'anava a una cita, que no Hòstia. era amb mi, saps? És fort, és fort. O sigui, Marina, que Sí, ha i tingut- jo com una tonta, ha en tingut plan, no, mala no sé sort, què. sí. Sí, bueno, però perquè no havien de ser, o sigui, jo ho agraeixo molt. Però que realment, o sigui, tampoc he tingut tanta mala sort, l'únic que perquè realment he sentit alguna cosa, avui m'estic explicant fatal, però perquè realment he sentit alguna cosa, he tingut mala sort. Fins que llavors ja vaig trobar el Però meu bueno, i ja està, ja estic has hagut de feliç. passar aquest Ha camí, valgut la saps? pena. Però Sí. bueno, en resum, un dels fets és perquè idealitzes molt la persona i Sí. després Sí. no és gens el que era. I jo, una d'elles, no me'n recordo molt bé, ara mateix, perdó. Avui estem bastant experts. Sí, sí, sí. Bueno, sí, jo per mi una de les raons és com el deixar de fer coses. O sigui, el deixar de tenir com temps de qualitat amb I la parella. apalancar-te. I apalancar-te al pla de peli i manta, que està superbé, però jo crec que al principi es fan un munt de coses perquè fas cites, vas a restaurants, tal, i la gent al final s'acaba acostumant a quedar-se a casa, peli i manta, deixar-te una mica més de costat dels amics perquè t'acostumes a aquells plans del chill, que al final està superbé, però jo crec que al final és un bucle que va deteriorant un munt la relació i ningú se n'adona fins que una de les persones diu hòstia, vull fer més coses, vull viure més coses i ja directament deixen la Sí, relació. o dius, saps? ostres, no estem fent res perquè ja no em sento igual que abans amb tu, saps? I és Ja. com... Òbviament, Jo, per sense exemple, temps de qualitat. És que jo crec que has de... O sigui, una persona sempre es pot conèixer més. Tot i que portis 3 anys amb aquesta persona, òbviament. Però per això és aquesta persona És en que ni tu diferents... mateixa et coneixes del Clar, tot, Clar, llavors. però per això és important anar fent... O sigui, és que al final és normal que t'apalanquis. O sigui, bueno, és que ara mateix estic Ja. en aquest punt de que fem molts plans així de casa i tal, però clar, a la que podem, doncs marxem un fin de... Home, Clar, jo no trobo que saps? t'apalanquis, vull dir, vas Ja, anar a clar, Andorra, ja, no sé ja. com, Perquè vaig i jo fer llorando coses. en mi casa. Però si no Casa fes palanca, això... diu la tia, saps? Però perquè si no féssim això de tant en tant, Exacte. doncs sí que Llavors, sí, ja. seria, saps? Jo no puc Pues jo anar crec que això és un punt que deteriora les relacions, però bastant heavy. O Però sigui, llavors això també depèn, potser, de... O sigui, és que a vegades ho he parlat amb una amiga, del nivell econòmic que tens en el moment, perquè quan tens 16 anys, per exemple, si t'apalanques, no pots agafar i Ja, dir, però- pues ara anem aquí, ara anem allà. Potser sí, però en plan que és més difícil. Sí, també no és cal molt- agafar un avió, saps? En plan, Ja, hi ha moltes ja. coses a fer. No sé. Jo crec que també és l'interès que poses Sí, a la sí, relació. també, Una també. cosa és dir, vale, no anem a aquest restaurant perquè no tinc diners, òbviament als 16 anys no tens la mateixa a nivell econòmic que ara, però una cosa és dir, no, ens quedem a casa ja, sense fer res, Ja. perquè vull mirar aquesta pel·li. Vale, però pots tenir l'interès i dir d'una altra manera, pues, anem a fer un passeig o anem a passejar Ja, al boig, jo què sí. sé, alguna cosa, saps? Que vagi més enllà. Pues jo crec que la gent, Sí, i a més també, actualment sí. a les xarxes socials, al Netflix i tot, la gent és com, les relacions que hi ha és com molt de, no sé com es diu,
bueno, no sé dir-ho ara Chill, mateix. no Bueno, sé. chill no, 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 la paraula. no sé, no, Però no. sí que et quedes al llit apalancada i no fots l'ou, literalment. I a més, el sexe jo crec que també afecta bastant quan tens aquest tipus de relació. Sí. No sé per què, el sexe és com també decadeix i tot se'n va. Òbviament, però és perquè és part de la relació. I es perd, sí. Igual que la comunicació. O sigui, quan t'apalanques tant, és que... És que ni parles. Perquè no... No tens res a explicar-te. Exacte, o a vegades ha passat alguna cosa i que tu abans corries a explicar-li a aquella persona, però dius, bueno, ja l'explicaré, arriba el dia que la veus, no l'expliques. Que és una tonteria, potser, saps? No, és veritat, no ho havia pensat, això, és interessant. O sigui, que realment, clar, t'apalanques i es perd com... O sigui, la intimitat, òbviament, està allà, però el sexe ja no està tan potent. És que es va caient tot. I la comunicació tampoc. Saps? Ja, es va caient tot i et dones compte, sí. La tinta, la xucla. I et dones compte quan la comunicació ja s'està perdent. I quan no notes que la comunicació s'està perdent, ja... Bueno, Jo crec tens que- dues opcions. O intentar lluitar, Clar. o dir, estar mierda. luego. Però jo Però crec és que... part de les... Si les dues persones volen lluitar, doncs perfecte. Sí. Jo, per exemple, en plan, jo crec que me n'adonaria quan, jo què sé, coneixes a més gent, vale? I impliqués com una comunicació que dic, hòstia, jo aquestes conversacions fa molt que no les tinc amb la meva parella. I allà et comences a adonar. Sí. O veus que les teves amigues fan moltes coses amb la parella i tu et sents com super apalancada a la vida i dius, buah, què està passant a la meva relació? Saps? Jo seria la típica que em comunicaria, però jo crec que ho deixaria. No sé per què. Però és que fins que no et trobes en el moment no ho sabràs, realment. ja. És que jo quan la Marta diu, jo crec que ho deixaria, penso, no? No, què? Que tu ets en plan, ho deixo, no ho deixo. No, al final no ho Ah, deixo. ja, soc molt així, Buah, saps? ja ves, tio. Quan diu això és en plan, no. I No ho és... deixaria. Al final ho Mata, deixo, per no? favor. Ai, no, que ens hem anat vamos, Sí, a sí. fer un I- càmping. I després, Elia, te tengo que contar. I jo, però una cosa, no ho havies deixat. És així. No passa res, no, No, a no partir passa d'ara vaig a teràpia i ja no serà més així. No passa Bueno, res. ja veurem, Ho estem aprenent. I l'altra que tinc va bastant en relació amb aquesta, realment, que era com que al principi dones molt de tu, en plan molts detalls, quedar bé o fer sentir a l'altra persona que estàs interessada, i després és com que t'acostumes. O sigui, la persona és que s'acostumen i després no donen res, en plan, saps? En plan, ja lo tengo, ja no lo cuido, saps? És la Però típica. això és de ser una mica... Però això és de que realment no Ja. no hi ha el que hauria d'haver-hi. Tu creus? És que a mi Sí. un cop... És que sabeu que em va dir un cop un familiar meu? És que se'm va quedar gravat perquè em va dir, hi ha gent A veuràs. Ja. És que jo amb les històries d'aquesta noia ja no sé què dir. em va dir, hi ha gent que veu en plan les persones com si fossin una carrera. En plan, no una carrera d'estudiar, una de córrer. Vale, jo què? No, no. Con exàmenes i... I va dir, vale, doncs ja he fet la carrera, ja l'he guanyat, vaig ja per la següent. Saps? En plan, ja m'és igual aquesta carrera perquè ja l'he guanyat. Saps? Ja. Llavors Hòstia, és com a veure, això. però Això és Sí, a mi em va és semblar una mica fatal. de tru-tu-tu-tu. Sí, a mi em va semblar fatal. Però T'ho m'ha fet juro. reflexionar perquè va ser en plan, vale, és com si guanyessis un trofeu, ja està. En plan, tens el trofeu molt bé... Ja, però és que una persona no és un trofeu. Ja, però Però hi ha molta gent que jo crec que s'acostuma sense saber-ho, tio, a les relacions. En plan, és com he dit, que s'apalanquen tant... t'acostumes al final, jo crec. Però, Home, sigui- hi ha un punt, clar. Clar, però, clar. Però dic que has de tenir acostumar-se un mínim- a lo mal, en Clar, plan, cap a dolent, ja lo tengo, ja no lo ja, cuido, ja no li ja, faig no, detalls, això ja no. no em comunico de res. Però Molta això gent és és així. molt de com ets, clar. Però Ja. això ja és com ets, o sigui, Sí. treballa-ho. Ja. Clar, Tal és qual. veritat. I punto. Si ets O així, potser treballa, és o que- ves al psicòleg. Clar, o potser és que estàs en un punt que no has de tenir una relació i ja està, saps? Ja. Això és veritat, potser la gent no se n'adona que en aquell moment no pot tenir una relació. Clar. És Perquè que no és el moment, com hem dit crec que a abans. vegades és això, has de ser sincer amb tu mateix i dir, vale, doncs, potser estimo molt aquesta persona, potser m'agrada molt, però estic en un punt doncs, que no em ve de gust estar... Perquè o sigui, Ja. al final, quan tens una parella, estàs 24/7 pensant en ell, no 24/7, però sí que el tens molt present, saps? Sí, òbviament. És com una part de tu. O sigui, jo una Exacte. parella la considero com una part de mi que Sí. sempre ha d'estar allà per cuidar-la, saps? En plan, per si passa alguna cosa. Doncs potser estàs en un punt de la vida que no et ve de gust i no és dolent, Ja. saps? No, no, no. Però, El que és clar, dolent és ficar-se És lícit, és lícit. i no Exacte. cuidar. Ja, El que I hi ha és gent això. que no... O fer veure que sí i després no, saps? Això sí Ja. que és tòxic i dolent, això sí que és veritat. Entonces Sí. sí. pegas una hòstia. Ja, però Sí. bueno. Explicaràs alguna teva també? No, Ah, vale, no, vale. no tinc tantes, d'això. No. Bueno. Bueno, doncs I això. tu tens una altra? No, en plan, la meva anava en relació. Vale, tot. però aviam, llavors,
S'acaba la relació, però l'amor s'acaba... Això és el que ara volem parlar, Exacte. perquè, a més, és com molt heavy, perquè realment dius, vale, la majoria de relacions no s'acaben perquè l'amor s'acabi o la gent deixi d'estimar. Realment és el que hem parlat, no? Hi ha moltíssimes raons i clar, la gent diu, vale, però si jo deixo aquesta relació sense haver deixat d'estimar aquesta persona, què passa amb aquest amor, saps? Però saps què passa també? Que hi ha moltes relacions que jo crec que mai s'han arribat a estimar com Òbviament. Exacte. I llavors, clar, Exacte. s'acaba la relació i ja no estimes aquella persona perquè ja, si mai l'has estimat ja no l'estimes. I és el que anava a dir, o clar. sigui, l'amor s'acaba realment si realment tu no has tingut una relació sana. O sigui, si has tingut una relació sana, has estimat un munt una persona, us heu estimat, òbviament hi ha hagut conflictes i crisis per si no ho haguessis deixat, Clar. però has estimat bé aquella persona i us heu estimat bé, òbviament recordaràs aquella relació i l'amor es transforma, l'amor està allà. Sí. Però si no has tingut una relació sana, ha sigut una merda, òbviament l'amor... És que no ha hagut mai, jo crec. Ja. Exacte. Però és que Sí, no, és que... Estic amb els mocs? Bueno. Estem No, fatales. que és això, en plan, jo crec que si hi ha hagut amor de veritat, aquest amor no s'acaba. Canvia, exacte, canvia la forma de l'amor que tens, perquè hi ha molts tipus d'amor, en plan, l'amistat, el familiar, el més emocional de les relacions, saps? Llavors, si tu realment has estimat i aquesta persona de veritat i heu creat un vincle, per molt que passin els anys, jo, o sigui, a mi em ve algú que jo de veritat he estimat i he sentit amor cap a aquella persona i necessita alguna cosa de mi, jo l'ajudaré, Clar, sí. saps? Perquè també depèn molt del que tu deies, de com has acabat amb aquella persona, perquè, bueno, en plan, si t'ha posat, pues, potser no... Ja. Potser Això no vols... vol dir banyes per sí. la gent que no s'està mirant. Però igualment, encara que, per exemple, l'altra persona no sentís amor cap a tu i tu a ella sí, tampoc s'acabarà, canviarà la forma amb la que la veus, però sempre tindràs amor, perquè ja has creat un vincle. És això. Si algú ha sigut important per tu, sempre li tindràs carinyo. Per molt que passin els anys, és que inclús per moltes coses que passin, o sigui, fins i tot encara que et posi les banyes, tu tindràs els records bons i amb el pas del temps ens oblidem de les coses dolentes que tot. Sí, no, i que passa el temps i també ho veus tot amb una altra perspectiva i dius, bueno, pues, o per exemple, érem més petits, no havíem comunicat tot el que volíem i ara quan et trobes aquesta persona dius, ai, com estàs? Quina il·lusió veure que tot està bé, tal, no sé què, i que no tindràs res més, però bueno, et fa il·lusió veure que l'altra persona pues, està bé amb lo seu i tu estàs bé amb lo teu. És que és molt bonic quan et trobes una altra persona, i m'ha passat fa poc, i parles de la relació que vau tenir. És com, òbviament jo crec que has de deixar com un temps de sanar. Òbviament, perquè pot hi haver ràbia, pot hi haver rancor, òbviament al principi, quan hi ha moltes fases en una ruptura. No va passar, però deu fer mal. Òbviament hi ha moltes fases en una ruptura i tu no pots ser amiga ni pots anar tant de bones amb un ex o amb una ex, però després jo crec que és supermaco poder trobar amb aquesta persona, en plan, una vegada cada 3 mesos, o veure-la o cada fins i tot per fer un cafè i parlar de la relació que vau tenir. Jo crec que allà és quan te n'adones. I et dius de moltes coses, i et dius, vaya tonto, és que, per què fèiem això? No sé què. Jo crec que és superbonic, la veritat, vull dir, però que és això, que al final jo crec que l'amor no s'acaba si has tingut una relació sana, simplement es transforma. I jo, per exemple, en les meves exes, en plan, sempre em tinc treballar. O sigui, és que és impossible. Vull dir, hem estat anys juntes, ens hem estimat, ha sigut la meva família durant 2 anys, literalment. És que és molt fort, això, Són la teva família. És que han sigut la teva família. Clar, i han conegut a la teva família. família. És que això passa molt de quan 2 persones es separen. Que estàs fins i tot al grup, de la família. No te vas. Bueno, això ja és otro level, Jo no sé quin No, ja grup no, tens tu a WhatsApp amb la teva família i el teu nòvio, però... A mi em fotran al grup de la família. No, però si no, tinc amigues que també estan, sí. Pues jo... Clar, és que no tinc grup, jo no tinc grup amb la meva família. Jo sí, família, però, el típico. Però està No, jo no, perquè... inactiu. No, jo un dia vaig fer un grup, jo, perquè soc la petita de casa, vaig fer un grup... Amb tota il·lusió. No, faig un grup i faig, en plan, amb mi tieta també, perquè mi tieta és com que, bueno, en plan, és mi segunda madre, per dir-ho d'una forma. I el meu germà posa, què és això? Jo me'n vaig. I jo... Se ha ido. I jo, amb la il·lusió, amb la il·lusió de que devia tindre 14 o 15 anys, saps? I amb la il·lusió, no sé què. Però és que realment, perquè sempre avisem, o sigui, no sé, és com que ens comuniquem, que no cal, en plan, tenir el grup, estaria més mort que viu. Però sí. No, però és això, és com que de cop i volta tens una altra família. Tens 2 famílies de cop. Ja, això és veritat. Sí, és molt divertit. I els coneixes, i és que vas a casa seva i tal, i després, clar, talles el vincle
però és que... És que és molt raro. A mi se'm queda un sentiment molt raro. No m'ha tio. passat, espero que no A em més, passi, però... els estimes, saps? I és com... Clar. I si els hi passa alguna cosa, Ja. també ho vols saber, però és com que ho saps a través d'una altra persona, llavors és com raro i... Uf! No m'ha No sé. passat. A mi, A a tu tu t'ha t'ha passat? passat? A mi m'ha passat, sí. No, en plan, perquè... Ja. Jo he tingut només una relació, Ja. que és la A mi m'ha passat, però actual, i jo és una- que sóc la típica que agafa molt de carinyo a la família de la meva parella. O sigui, Però perquè molt. et tracten molt Clar, bé. en plan, sí, i és al un vincle final- supermaco i després quan acaba, a mi em fa molt mal no veure mai més aquella mare. O Ja, sigui, sí. jo, per exemple, a l'última, ho vaig passar supermalament per això, perquè deia, buah, és que jo em sentia com a casa. O sigui, era en plan anar allà Clar. i estirar-me al sofà a fer el sopar amb elles, i era supermaco. I és com Sí. ho penso i em fa Ja. una pena. Ploraré jo, És que jo no ploraré, però em fa molta que pena. tinc regla, no? Que estic sensible, No ploris, sisplau. Li vaig dir, ploraràs amb aquest. I Jo està ja... plorant. Jo el cupo de llàgrimes del mes de febrer ja està... Jo només he plorat un dia. al Uf. febrer. Jo és que avui ja quasi ploro en un moment. Jo crec que hauria de plorar més. Perquè últimament no ploro molt. A mi No, m'agradaria no. plorar, però sí, hauries de plorar. Però saps que Jo és que vaig començar... Ja escolto cançons tristes, ja em tiro tot el dia treballant amb cançons No, però tristes. jo vaig començar a l'any ja plorant. Tu, cada setmana, tu. Llavors, Per què? estava molt deshidratada, haig de parar, saps? Bueno, per això estàs bevent aigua. No, això. Ja pots Que plorar més. ahir a clase de ball em diu, sí que te veo un poco más pálida. I jo, massa. Jo sí seré transparent al final. La Elia no està, la Elia, on està la Elia? És que només... Hi ha vegades que amb aquest fons i tal com vaig vestida avui, potser només em veu els ulls i el cabell, saps? Que són... On està? Imagineu que és que fos rosa. És que... Què vols? De què estàvem Bueno, parlant? això. No ho Ah, sé. bueno, sí, de si realment l'amor s'acaba. Sí, i de les famílies, en plan, que ens Sí. fa molta pena. En plan, si has creat el vincle amb la família d'aquella persona. A mi em fa molta pena, la veritat. O sigui, a mi el que em faria més pena és tenir una relació amb algú durant anys o mesos, i que realment el temps al final tampoc Ja, descriu realment, res del que no. has sentit. O sigui, És hi ha la gent que ha estat 6 intensitat i mesos ja més està. saga una de 3 anys. A Sí, mi em faria sí, molta sí, pena sí. com no saber res d'aquesta persona, en plan, literalment. Sí. O sigui, jo soc la típica que m'agrada portar-me bé amb la gent amb la que he estat, perquè si no és com... I a mi també, Ja, però a que- vegades arriba un punt que, en plan, que la comunicació pues, s'acaba acabant, saps? Jo Ja. sé que si, per Una exemple, li envio un cosa, missatge a saps? algú, saps? Algú d'aquestes persones que potser ha creat un vincle més proper, que no era una relació, però em contestarà i res, serà una conversa potser de 5 Sí. minuts i ai que bé, però ja està. Però no hi ha una Vosaltres no comunicació quedaríeu de cada... amb els vostres ex? Per És fer que- un cafè o una birra? És que no he tingut... Clar, en plan, jo hipotètiques. Jo només he tingut una Hipotètiques. relació. Jo sí. Sí, però tampoc ho Però veig quan com... ho tingués O sigui, superat, perquè s'ho hauria de tenir. Home, Home, clar, jo ja ho tinc mira, superadíssim, saps? et deixo, demà fem un cafè? T'imagines? No. Anem a parlar de ruptura. Però és No, que però hi ha és això, gent- jo sí quedaria, però... Si hi hagués alguna cosa, en plan, si hagués passat alguna cosa, tipus, jo Ah, no sí? l'escriuria ara i dir-li, com estàs, Hòstia, quedem. jo sí que faig això, Però perquè ha passat molt de temps. Molt. Estem en plan... De què estàs No, parlant? jo estic, no, Sí, jo estic, tio. amb, jo estic amb una cara de soy A veure, rara. que jo només he tingut una relació i és l'actual. Clar, o Si sigui, estic parlant d'algú amb qui no vaig tenir Clar. relació més enllà. És que jo crec que no és el mateix, o sigui, jo m'estic imaginant Clar. si ho deixés anar amb la meva parella, jo Clar, però jo no sí- vaig tindre una relació, però va ser durant molt de temps, ara sí, ara no, ara sí, ara no, ara sí, ara no. Tòxic. Llavors, Toxic sí, style. però que tenia És diferent. 15 anys, 16, Ja. en plan, Ja. perdóname. No sé, jo sí que quedaria, però perquè al final, o sigui, també Jo ho faig. ens riem molt i és com que jo sí que quedaríem i podríem ser amics, també serà- és que no sé. És que amics, Clar, jo crec és que amics, jo- amics, o sigui, jo crec que no sé. dir, la meva ex és la meva amiga ja és una mica random, però sí que pots portar-te bé i quedar amb aquesta persona. O sigui, em Saps? refereixo a que sí que pots... Jo crec que sí que podria veure aquella persona i tenir una relació d'amics en el moment de veure'ns, no en plan de cada Ja, setmana ja. i anem a fer plans, saps? No, però que en el moment de veure'ns, pues que seria Pam, guai. pum. Venga, tengo otro amigo, my best friend is my No, ex. no, però no sé. És que també depèn molt de l'altra persona, perquè Ja. hi ha, en plan, per molt que tu vulguis, si l'altre tampoc vol... Jo amb la meva primera ex vaig tardar 2 anys en tornar-la a veure, perquè tot es calmés, saps? I ara ens portem bé. I podem parlar per WhatsApp i en persona quedem. Vull dir, és com... Jo crec que pot ser maco al final. Vull dir, potser totalment. sona raro. No, No, jo crec que no. I Però- realment és d'admirar, saps? De que hi hagi persones que tinguin el valor de poder fer això i que no siguin orgulloses en el sentit de
no, és que com ja ho hem deixat, doncs, Ja. hasta luego, Ja. Mari Carmen. Però clar, és això. O sigui, si has tingut una relació sana, superbé. Clar. Si no, ja és com... Potser quedes amb aquella persona i et recorda lo dolent, saps? Llavors no cal... Però si ha sigut bona la relació. Sí. Pues sí, el resum és, si has tingut una relació sana, òbviament l'amor perdurarà i et preocuparàs per aquesta Sí. persona sempre. Si l'amor, o sigui, si la relació ha sigut una merda, jo crec que l'amor no... O sigui, literalment t'oblides d'aquesta persona i punt. O sigui, i els traumes es queden. Sí, això sí. Ja anava a dir, no t'oblides, perquè després ho Ja. has de treballar. T'oblides, però el teu subconscient té uns traumes que és en el psicòleg, òbviament. Sí. Però d'aquesta persona I sobretot quan tu tens amor per aquesta persona i et fa una traïció, saps? Que llavors de és la com... parra, ja. Els sorolls de l'Èlia, tio. He de traduir-los per la gent que ve de Spotify. Tra, què vol dir? Un Te abres. Vale. Un ganivet que talla de la baix. Podria ser mímica. Ah, no. És mímica, Això no és mímica, No, tia. és que és onomatopeies? És això? Sí, Bueno, sí. onomatopeies i sons. Ah, vale. Sí. Dic, perquè onomatopeies són els animals, onomatopeies és tot. Buah, que No, incursos onomatopeies no... Tia, no, onomatopeies no és, això és una figura retòrica, no? Sí, tio, això és de castellà. Bueno, fa... Monosíl·labs. Entre que estic dispersa No sé, és igual. i fa molt que no estudio en general, doncs... No parlarem dels estudis. Bueno, però això, que és una conclusió. What? Vale, doncs, voleu llegir els comentaris de la penya que ens escriu? Vale, sí. Té. I ho parlem. Jo? No, perquè posis la contrasenya. Dic, no me'n recordo de la meva contrasenya. Estic molt dispersa. Sí, els he posat aquí. Ala. Ah, la Saquita. Ah, no, espera, que tinc... Bueno. Petita pausa per buscar els comentaris. No marxeu, volvem a sentir. Publicitat. No, però aneu parlant de sí, coses. no. Ah, bueno, sí. Vale, a veure, l'altre dia vam preguntar... Bueno, l'altre dia ahir, no? Abans d'ahir vam preguntar... Per Instagram, que ens podeu seguir, @converses / entre I us podeu amigues. subscriure al canal de YouTube. Ja he tornat a dir malament el nom d'Instagram. Bueno, és igual. Què vam preguntar? Vale, espera. Vam preguntar per què creieu que l'amor s'acaba, que Vale, és vale. les coses que estem parlant ara. A veure, digues una interessant que vagis. Una és que hi ha diversos factors i un pot ser la monòtona. Monoto. Estem La molt malament, Monotonia. La monoto... Què? Monotonia, tia. No, monotonia no. Lo de la Shakira, cony. Monotonia, no? Bueno, No fue culpa ja ens esteu entenent. tuya. Fue culpa de... I que sí, que és el que hem parlat, de que t'apalanques, Sí. de que... Deixes de donar. Sí, et sents còmode allà, aneu fent, es converteix en una rutina, I per and that's interès. it. I ja està. I peta. Sí, o apareix sí, una altra peta. persona que dius, ah, Ja. mira, jo estava també amb la meva parella tan bé, entre cometes, Ja, i ara apareix algú que em crida després l'atenció. Ups, què ha passat? Sí, després un altre també ens diu perquè t'acostumes a tenir-lo sempre i el deixes de valorar com a tal, perquè saps que allà estarà. El que hem dit, sí. Sí, que Sí. això passa, però això passa quan quan una de les persones no està en el mateix punt que tu. És a dir, no t'estima de la mateixa manera o vol el mateix en un futur, saps? En plan, perquè a mi m'ha passat que quan m'han fet això de, bueno, com ja estàs allà, doncs Ja. tranqui, és perquè realment no volien una relació igual Ja. que jo, o no volien... Perquè potser és això, Saps? tu també estàs donant massa per l'altra persona, Sí. entre cometes, en plan, l'altra persona ho veu com too much i llavors pues, també és més fàcil com dir, vale, ja està aquí i tu vas perdent l'interès perquè no t'has d'esforçar. Però jo crec que també això pot passar per la monotonia. Sí. En plan, perquè t'acostumes Pot ser. tant que penses ja que ja saps el que vol l'altra persona, el que necessita l'altra persona sense que t'ho comuniqui o sense Ja. parlar res. I és com que ja dius, bueno, ja lo sé, i després te dejas la persona i dius, ui, potser he desvinculat massa de Igual tu, l'he cagao. igual l'he cagado. Sí, sí, i hi ha molts que posen manca de comunicació, falta de comunicació, perquè Ja. les persones maduren, evolucionen, es perden els nexos i interessos comuns, s'acaba la màgia... O sigui, al final és que és Ja. tot el mateix. Bueno, o sigui, Bueno, tot va no és que- vinculat. Exacte, O sigui, no he dit. també sí. jo crec, lo de la monotonia, que s'acaba la màgia, no sé què, són coses que són inevitables, o sigui, em refereixo,
passarà i tu has de saber com gestionar-ho. Clar, però has de saber que això no t'afecti a nivell de... Vale, què puc fer? Vale, evidentment, perquè si aneu a viure junts s'establirà una rutina al final, saps? Però vale, què podem fer perquè no es deixi de perdre aquesta màgia de quan no ens coneixíem del tot, de que hi hagi una il·lusió que anem a sopar... Ser conscients de que pot passar, ser conscients, òbviament, que una relació evoluciona com tu mateixa i que no sempre serà igual que al principi, però no és una raó per deixar una relació, que és el que actualment passa molt. Però potser el que fa això és que te n'adonis de que no vols estar amb aquella persona. Per què? En plan, sí, també. pues perquè, o sigui, que potser ja no estàveu destinats a estar junts i és en aquest moment en el que tu te n'adones. Ja, però no te n'adones perquè hi hagi una rutina i no hi hagi la màgia al principi. Potser sí. Sí, potser sí, perquè potser tu no Però no volies és una raó, això. però no és I una raó te'n per dones deixar-ho. compte quan no, passa. però em refereixo que... O sigui, no és una raó per deixar-ho, però que pot ser un motiu pels quals tu vegis... Que la relació no ha de continuar. Vale, doncs quan acabi aquesta màgia que et cega una mica ja veurà la realitat, Exacte. no? Vale, Refereixo estava això. entrant tot el contrari. No. Vale. No, refereixo això. En plan, si s'acaba la màgia ho deixem. No, tio. no. És que la gent pensa molt així, En plan, bueno, sento lo del principi, ho he de deixar. Perquè estem acostumats a relacions tòxiques, a estar amb ansietat i després quan hi ha Les papallones al I que principi, que és la ansietat. digitalització de tot també ha afectat, perquè estem en una societat, sobretot la nostra generació, que tenim tants factors externs que a la mínima ens avorrim. O sigui, Ja, això és veritat. no podem estar ni 2 mesos sabem fent el avorrir-nos. mateix perquè diem, és Ja. que quin rotllo, Ja. vull fer alguna més, perquè hi ha tantes coses a fer que no això- sabem gestionar. És que a vegades ho reflexionem d'anar amb cuidado, perquè el fet d'estar... O sigui, la nostra ment sempre està ocupada. Sí, perquè és molt heavy, a la que no? ens avorrim, un TikTok, un altre, TikTok, o sigui, Insta, Sí. és igual, saps? I Sí, clar, sí, llavors, sèries, tot, sí. clar, no sabem avorrir-nos. I en el moment en què ens avorrim, pues nos colapsamos. Que també Jo dic que a mi crec que m'encanta no sé avorrir-me. Ja, a mi també. A mi m'encanta dir, no, Està chill. avui no sortiré. I em Sí. quedo, Em quedo a al llit. casa Ja, sense tio, fer s'està superbé. res. Sí. És a que mi és m'agrada el molt millor, també fer tio. això. Hi ha èpoques que es necessita. Sí. O sigui, per exemple, jo la setmana passada, quan vaig estar de baixa, ho vaig agrair moltíssim perquè ho necessitava. És que no podia més. No podia més. Hagués A mi em va passar, rebentat. queda una mica malament dir-ho, però amb el Covid em va passar. No, Que ens a mi va també. tancar. Jo... O sigui, m'hagués Ah, agradat vale. que fos per Pues un a altre mi- motiu, saps? Però jo estava en un moment de la vida que deia, sisplau que tot pari, No, no. necessito descansar. Ja, va anar bé, va anar Va bé. anar tan bé. Hi ha molta gent que ho ha passat molt Sí, malament, que- però jo realment, a mi em va passar això, és que cada matí ens escrivíem pel grup i dèiem, avui no anem. Clar, I veritat. podem fer classes online, que no havíem d'estar 1 hora i mitja per arribar a la universitat. És que nosaltres... una hora i Em- mitja. Que podia, o sigui, que no havia de treballar perquè tampoc m'havia de gastar els diners en res, saps? Perquè havia d'estar tancada a casa. Llavors era com que jo m'ho vaig prendre com un Sí. temps per mi Per descansar. i Sí, per tal qual. descansar de tot. O sigui, jo també vaig tenir la sort que ningú de la meva família ho va passar malament pel Clar, Covid. clar, això Ja, també que això és fa... una altra cosa. Sí, Clar, això fa molt. òbviament, vull dir, o sigui, hagués sigut guai que hagués passat això per un altre motiu que no hagués fet mal a ningú, saps? Però el fet de... O sigui, jo li deia a les meves amigues, quan s'agobiaven de dir, és que necessito sortir, jo els deia, tranqui, perquè segurament, potser mai més a la vida ens torna a passar això de poder estar Ja. tancats a casa sense fer res, sense... Ha sigut una anar a treballar, experiència, saps? també. Sí. Aleshores, si la teva família està bé, si tu estàs bé, relaxa't, saps? En plan, A mi m'ajuda gaudeix i a ja descobrir-me està. molt a mi mateixa, no sé per què. A mi O sigui, també. jo no ho veia supernegatiu, a més feia festa amb els amics, era superdivertit, Els m'ho passava concerts superbé, que sí feien que, per Instagram. que era horrible. Jo O sigui, vam fer Operació Sí, Quarantena. és veritat, me'n recordo. com? Operació Quarantena. Com Operació Triunfo. Ah, sí? Elles ho van fer, sí. Jo sí que me'n recordo ara mateix. Da igual. Jo sí que me'n Da igual, recordo ja, Covid que s'ha sortíeu olvidado. cantant. S'ha oblidat. Què? Que Que sortíem sortíem cantant. cantant. Però en plan, m'acabo de molt recordar. heavy, sí. M'acabo de És que la Marta recordar. Valenta. Vaig lenta, sí, amb aquestes coses. Dios. Sí, però era molt divertit i cada setmana teníem un repte. I jo m'ho prenia en Hòstia, és sèrio, veritat, però perquè que a mi fort. a mi m'agrada l'artisteo, llavors jo m'ho prenia en sèrio. Però Sí. era de conya. en plan. Operació Triunfo Covid. Clar, a Va, nosaltres acabo. ens va pillar que anàvem a la uni, vale? O sigui, la gent que estigués treballant i hagués de teletreballar i tot això segurament va ser... A veure, jo havia Un jo havia de col·lectiu. teletreballar i havia de fer entrenaments amb nenes de És 7-8 anys per la veritat, pantalla. Que ho feies, sí, ens ho explicaves. I clar, a mi em sabia molt greu perquè és que les nenes, o sigui, les nenes petites tenien moltes ganes de sortir. Ja. Jo estava molt Clar. bé, però... Si ets els nens ho van passar molt malament, Sí. eh? A mi m'enviaven vídeos, perquè jo era entrenadora de natació sincronitzada, i m'enviaven vídeos a la banyera. I
clar, eren nenes petites de 7-8 anys. Però tu t'imagines la seva mare de dia, vinga! Sí, era molt graciós, jo me l'estimava molt. Jo sí que treballava, al Covid. Jo feia com Sí, ioga. tu feies coses. Sí, Jo feia ioga amb els meus companys a través de la pantalla. Jo cobrava sense treballar. I Jim també. Bueno, com anem de temps, per cert? Ara ja se'ns està Crec anant que el sí. temps. I a més, Vale. hem Ai, canviat mira. completament de tema. Sí, perdó. Sí, bueno. Això Bueno, passa sempre. sí, Però anem sí, bé, sí. bé. Bueno, doncs Sí, ja sí, està. O sigui, ja- realment Exacte. el resum és que hi ha molts motius perquè una relació pot acabar. I el Covid podria també ser una... Ja, el Covid... Hòstia, doncs jo em vaig enamorar. Hòstia, m'acabo de recordar. Durant el Covid em vaig jo estava en enamorar. relació en el Covid. Jo també, sí? em vaig ficar en Ah, una jo no, relació. Jo em vaig estar enamorant. O sigui, just al principi de la Esta relació... chica? Sí, però no diré el nom. No, ja, òbviament que no, però... Ja sabeu qui és. Sí, sí. Era al principi de la suposem. relació i em va anar superbé també estar com així separada, és veritat. Que bonic. Segur? Sí, no veus? Estic amb ella ara. No, vaja. Bueno, en resum això, que hi ha molts motius i que Hi ha l'amor no molts s'acaba factors i al final, depenent com. Al final, com tot, és comunicar. Sí, tenir comunicació. Sí. I sexe, I saber gestionar una mica les coses i no... Mira, em passa això i faig bomba de humo. No. Ja. Ok, no. Aneu al No, psicòleg si feu això. Quin pal, o sigui, la gent Sí, així. sí. Bueno, Doncs i això. quina pregunta Ja està. llancem? Bueno, què sentiu quan penseu en el vostre ex o la vostra ex? Jo dic que si senten Això no. odi o ràbia, heu d'anar al psicòleg. Ahir no era. No, perquè sentir odi o ràbia, dic en plan després de molts mesos, Sí, sentir clar, odi o si ràbia passa per això. algú amb el que has Clar, estat... però imagina't que t'ha fet algú molt heavy. Que sí, que a mi m'ha passat. Però amb el temps passa, no? A mi m'ha passat. En plan, És que no m'ha mala passat, sort. llavors Ja, a mi tampoc tampoc. sé. A mi m'ha passat, però tenir odi per una persona és treure't una energia teva que no val la Bueno, pena. ja. no. I si No, ho- ja. Però És potser millor, sí, t'han ja. quedat coses per dir, i per això ja estan. Si vas a teràpia, Sí, se't treu ves, tot. sí. la Ves veritat. de teràpia. Aneu a teràpia. Que t'ho digui un professional. Va, molt bé, molt bé. Que nosaltres no ho som. És que, una cosa, parlem aquí com si fóssim professionals de la vida. Ja. És que I després som la les gent últimes. ens criticarà per TikTok, dirà, aquestes ties que m'estan Bueno. contando. Sí, perquè si s'escolten el podcast ja veuran que estem aquí soltant Ja. coses, però potser... A veure, sempre tot ho diem des de la nostra experiència, Sí, evidentment. sí, I sabidoria. I nosaltres... 23 anys. No. Jo 24. Que Tu també és petita. L'altre dia vaig fer un Jo fa 3 càsting, mesos, però l'altre dia vaig fer un càsting i dic, hola, em dic Elia, tinc 23 anys, i passa el dia següent i de cop estava recordant el vídeo i dic, 24? que tinc 24. Dic, No passa res. bueno, com semblo del 19, és igual. Jo a vegades em penso que tinc 19 anys, Jo també. Jo no m'he sé quedat per què. allà. Sí, sí, jo també. Per què? Perquè ens hem quedat totes les 19 anys. Perquè és del Covid, no? Jo crec que... No, perquè ja teníem 20, Senyor, el Covid. No, perquè crec que ja teníem 20. Sí. No. Sí, jo vaig perquè sortir va ser del el Covid i em van dir 2020. quina edat tens, i jo 19. I em van dir tens 22, 21. M'han dit tens 21 i jo. Sí. Però el Covid no, va ser sí, al sí, sí, març no, i ja ja teníem. 20, bueno, teníem Bueno, 20, la qüestió. Que ens expliqueu què L'experiència sentiu, de sí, sí. què sentiu quan penseu en el vostre ex o... Si sentiu amor, algun tipus d'amor, no Sí. cal romàntic sexual. O sigui, Exacte. No, No, no. no, perquè hi ha molt tipus d'amor, exacte, Sí. i és el que hem dit, que canvia, i no cal que sigui sexual o el que sigui, que... Eso. Que què sentiu Que i... Sí, això, que comenteu al YouTube, que no comenteu, feu comentaris, que no us faci vergonya, en plan, contesteu. Sí. Sí. Encara que veieu 0 comentaris, comenteu. Sí. Sou els primers. Sigueu els primers i les primeres. Que els Bueno. llegim i contestem. Sí. I res, i I ens fa una molta setmana il·lusió. més i ens veiem en el pròxim Sí. podcast. Que vagi molt bé la setmana. Moltes gràcies per escoltar-nos. No sé parlar. Adéu. Adéu.